Thank you.
Això és dur. Home, per què no pots seguir? Ja et segueixo jo i sortiràs a les fotos, va. Va, que al mig de la recta no se para uno, tu. Aguanta, Jordi, aguanta, ve. Oh, ese tren aquí, un disco. No, pero no, un disco, un disco, ¿eh?